Bona tarda. Avui anem a entrevistar a l'escola l'Assumpció en un nen sobre el llibre Ricard, el del forat negre, de la col·lecció La Formiga. Hola, bona tarda, Francesc. Bona tarda, què tal? Avui et volíem fer unes preguntes sobre el llibre de Ricard, el del forat negre. Molt bé, doncs és un llibre que tothom està llegint ara, que s'ha posat molt de moda, de la col·lecció La Formiga, que ens agrada molt a tots, i tracta d'un xiquet, el Ricard, com un company nostre, que anava al bosc i es va ficar dins al cap a un forat negre, anava i es va quedar encatat. Doncs sí, i al final s'acaba que aquest nen surt del forat negre i es troba amb els seus pares i els seus companys. I tots junts viatgen en un forat negre a l'espai en un coet i allí es queden durant uns quants anys.